Visitant tota l'afectació ha sigut tremenda. Sabeu que fa 2 setmanes van caure 300 litres per metre quadrat en Amposta i, sincerament, l'afectació no va ser com ara. Ara hi ha instal·lacions esportives que s'hauran d'enderrocar, com el club de tir, segurament. El camp de motocross està pràcticament desaparegut. Barranc de Núvols altra vegada s'ha desbordat, però esta vegada s'han portat una part de la carretera i tenim afectacions sobretot en finques privades, finques privades, sector primari, i bueno, la veritat és que estem bastant desbordats. Com a positiu, evidentment, que no hi ha hagut danys personals, això és fonamental. I és el fet de que vam trobar a faltar coordinació pel que fa al tall de les carreteres. A Amposta confluïxen la C12, la Nacional 340 i la P7, se van tallar, evidentment perquè s'havien de tallar, vull dir que això és indiscutible, però a nosaltres no se mos va avisar, ni a la policia local, ni a mi, ni a ningú, i això va comportar que tota aquesta gent que d'alguna manera no se'ls deixava tirar sobretot cap a València, van decidir entrar a Amposta. Ens vam trobar en un col·lapse de més de 5.000 vehicles dins de la ciutat, que ens va tocar gestionar, derivant vehicles cap al polígon de l'Oriola, a les campes d'empreses que ens van cedir, i vam tenir que trucar a supermercats que ens obriguessin a la 1 de la matinada, en més de 700 persones al pavelló, dones embarassades que les van derivar a habitacions lliures a l'Hospital Comarcal o a la residència esportistes que vam decidir ficar famílies en menors de menys de 3 anys. Tot això se va fer per voluntat de l'Ajuntament i bàsicament voluntat de regidors, regidores i tècnics municipals, i per tant ho hem dit en positiu. Necessitem primer un centre logístic a Terres de l'Ebre, que no haguéssim d'enviar a Creu Roja a Tarragona a buscar colxonetes i mantes per a la gent que vam acollir, i després alguna solució més ràpida pel que fa al menjar. Donem gràcies a les empreses que van portar menjar, que van ser moltes, i que van poder cobrir com a mínim fins a les 3 de la matinada que es va obrir la P7. Bueno, això com sempre és complicat. Nosaltres una de les coses que vam reclamar ja fa 2 setmanes va ser que estem executant l'ODANA del 23. Encara no tenim comunicat l'ODANA del 24 pel que fa a les ajudes. Estem valorant els aiguats de fa 2 setmanes i ara, avui, estem fent valoracions dels aiguats d'avui. L'alcaldessa d'Ulldecona ho ha dit, ella està executant obres del DANA del 19. Per tant, bueno, ja sabem que hi ha bona voluntat, ne som conscients, però o se fan canvis que canvien la burocràcia i que ens adjudicuen els ajuntaments, ja no a tenir els diners. Evidentment, hi ha municipis menuts que necessiten finançament, però els ajuntaments que poguéssim, com a mínim, que ens comuniquen. A mi només que em diguen quines ajudes me donaran del DANA del 24, en això la meva interventora habilita partida i ja les puc executar. Però, clar, ara mateix els veïns d'aquí un mes no se'n recordaran com aquell que diu que va caure aquest aiguat i m'estiran reclamant que arregle tal camí o que arregle tal carretera, no? I no tenim capacitat d'absorbir el que representa cada any pèrdues milionàries pels aiguats. I després una de les coses que han reclamat tots els alcaldes és que l'ACA s'ha de ficar. Hi ha una realitat que jo crec que és impepinable, que és el fet de que els barrancs cada vegada baixaran més plens i més sovint. Per tant, s'han de mantenir més, s'han de calcular millor. No pot ser que el barranc de Núvols que passa per Amposta arriba a la Nacional 340 i ningú sap què passa després de la Nacional 340. I què passa? Pues que està allà la Nacional 340 cada vegada que cau aigua, no? Per tant, aquesta aigua que arriba a la Nacional 340, per fer-la arribar fins al Delta de l'Ebre, no? S'ha de mirar com se fa arribar. I això també s'ha reclamat, ha sigut jo crec que un clam unànim per part dels alcaldes que l'ACA fique fil a l'agulla a la millora del desguàs hídric també de muntanyes.